temps que el Pierre vol millorar la relació amb el seu fill i ara ho podrà fer. Hola, Teo. Que gran que t'has fet. M'acompanyes a comprar cigarrets? No penses mai que sóc un vell inútil? Mai. En Teo sí que es pensa que sóc un vell inútil. Ahir em va dir que vaig adoptar les nenes per tenir la consciència tranquil·la. Vols una cervesa? Però abans t'hauré de gravar. Parla'm de la teva primera vegada. Seu que hem de parlar. He pogut parlar força amb el Teo. Em va dir que vosaltres dos, que havies tingut una aventura amb ell. Suposo que no te'l vas creure. No sé què he de creure. No em toquis! El teu fill és un monstre, fica-t'ho al cap. Vol que m'engeguis per tenir-te per ell sol. Som una família. Hem de poder confiar els uns en els altres.